El moviment Decidim.cat, que sorgeix arran d'un manifest al desembre de l'any passat, és un moviment que sorgeix a partir de la voluntat d'un seguit de càrrecs electes d'arreu del país, que en aquells moments només érem una trentena, impulsem 3 alcaldes, que és l'alcalde de Castellterçol, l'alcaldessa de Santpedor del Bages i jo mateix, que sóc alcalde de Sant Pere de Torelló. I sorgeix arran de la voluntat i la necessitat, sobretot, de que veiem des del món municipal la importància d'articular algun tipus de moviment que respongui a aquella voluntat de la ciutadania, expressada també en una àmplia manifestació el 1 de desembre de l'any passat. 2 anys enrere s'havien tornat a mobilitzar, centenars de milers de persones surten al carrer demanant el dret democràtic a poder decidir lliurement quin és el nostre futur que volem com a poble. La societat civil així ho reivindica i, per tant, des del món municipal no vam estar exclosos d'aquest procés, ans al contrari. Jo diria que en aquell moment ja manifestem clarament que per primera vegada en la història del nostre país, i així s'ha de dir, i aquí ve la importància, no hi ha hagut cap altre tipus de plataforma o moviment que reculli la voluntat municipalista de centenars de regidors, regidors, alcaldes i alcaldesses per aglutinar-se en un objectiu comú. Mireu, i què és un manifest que planteja? Primer, des del món municipal, implementar, fer pedagogia, lluitar pel dret a decidir i per l'autodeterminació. Però la segona voluntat és l'exercitació d'aquest dret. Per tant, si no ens el donen, el fem. I això és un compromís que, a més, adoptem. Aquí ve la segona importància del tema, i és que ens comprometem. Ens comprometem que més enllà de les formacions polítiques de les quals formem part, amb tota la pluralitat que hi hagi de forces polítiques, perquè n'hi ha representació dins els càrrecs que s'han adherit en aquest manifest, gairebé de totes les forces polítiques parlamentàries i la majoria d'extraparlamentàries. Es pugui formalitzar en una mateixa data, que ja veurem quan serà possible, ha de ser possible quan tinguem una majoria suficient de càrrecs electes municipals que donin suport a aquest moviment. Per tant, avui constituïm el moviment. Un moviment que pensem que pot ser absolutament imparable i que comença avui. Comença avui amb la seva constitució formal, per això fem aquest dinar. Un dinar de trobada, un dinar de reflexió, un dinar de plantejament d'objectius polítics i un dinar amb ganes d'animar a tots i a totes amb la necessitat indiscutible que més enllà de les nostres institucions és bo que el conjunt de la ciutadania i és bo que el conjunt de càrrecs electes articulem aquest procés democràtic.